Bé, moltíssimes gràcies al senyor Gatius. És cert que aquesta és una mostra evident de la bona salut de les tecnologies aquí, en aquest cas a les comarques de Girona, i de la seva aplicació en la vida quotidiana a les persones. I ho veurem de seguida perquè ara sí és el moment de lliurar els Premis ETEC 2018. Començarem amb els premis corresponents a les 3 categories que han estat sotmeses a la votació popular dels usuaris de Facebook. En primer lloc, el Premi Especial del Públic al millor projecte, producte o servei digital. Premi que vol reconèixer aquell projecte, producte o servei gironí amb base tecnològica que destaqui per aspectes diversos com el seu impacte en el mercat, el seu potencial o la seva qualitat de la solució que ofereix als usuaris. I els finalistes són Associació Catalana per la Promoció Tecnològica, associació sense ànim de lucre, nascuda a Montilivi fa prop de 4 anys, amb l'objectiu d'apropar la tecnologia a la societat com una eina transformadora. Fem Inline, comunitat de dones amb l'objectiu de promoure la figura de la dona dins del sector digital. Volen crear un espai on la tecnologia i el sector femení s'uneixin a fi de recolzar una cultura igualitària i diversa. Twin App Running, app de turisme 4.0 que facilita el contacte entre runners, essent un d'ells un local runner que s'ofereix per compartir el seu coneixement de les rutes d'aquell territori amb un altre runner que vol descobrir noves rutes, paisatges i paratges naturals. Lliura el premi al president de la Cambra de Comerç de Girona, el senyor Domènec Espadaler. Bé, bona tarda a tots, autoritats, senyores i senyors, amics i amigues. Participar en aquests guardons suposa fer per mi una inspecció d'optimisme i de confiança en la investigació tecnològica de les Valls gironines. La veritat, a més, el que em toca a mi, que la digitalització és el futur de totes les Valls gironines, grans i petites. Precisament, des d'aquest punt, ens agradaria moltíssim poder col·laborar des de la Cambra, poder formar i ajudar a les empreses, a totes les empreses, perquè la digitalització és el futur. Per tant, comptem amb nosaltres en tot el que sigui possible. Ara jo em quedaria només felicitar ENTEC per aquests premis, que ja són, no sé el número, jo estic veient el president, ell segur que se'n recorda més bé que jo, però que he assistit a molts d'ells i sempre és un plaer. Per què? Perquè demostrem que a Girona les noves tecnologies estan presents. Cosa importantíssima. I ara, en aquest món digital que estem, jo dic el futur no, és l'actual ja, que vas voltant, l'altre dia estava comentant, vaig estar a Andorra i estan fent un projecte digital allà perquè els interessa moltíssim per potenciar el comerç i el turisme d'allà. Nosaltres també, les nostres empreses han d'estar a l'altura de les circumstàncies. Jo no vull allargar-me més, sinó que ja vaig per obrir el sobre que m'han donat per veure quina és aquesta votació popular que hi ha hagut i quin és el que s'emporta el guardó, ben merescut segur. Els 3 participants segur que són ben merescuts, per tant, els que no guanyin, que estiguin tranquils. Han col·laborat també amb la legislació del país, que això és important. Bé, el guanyador és l'Associació Catalana per la Promoció Tecnològica. Moltes felicitats. Bé, no sé si el guardonat volia fer algun tipus d'agraïment o parlament. El micròfon està obert per fer-ho. Vinga, un aplaudiment. Doncs sí, si em permeteu, sí que diré alguna cosa. Disculpeu, no estem pas massa acostumats a guanyar premis i això de ser el primer sempre, i amb l'emoció del moment, sempre et porta a no saber ben bé com va.
Simplement, moltes gràcies. Tampoc ens havíem preparat res per dir, perquè mirant els projectes que es presenten aquí, des dels finalistes fins als altres 3 que recordo que també es van presentar, doncs la qualitat era molt bona i nosaltres ens pensàvem que guanyaria qualsevol dels altres. De fet, el treball que fem a l'associació és un treball molt i molt senzill. Tenim un local, l'obrim a les tardes, ajudem els nanos a fer els deures, els nanos que tenen pocs recursos venen i fem el que podem amb ells, organitzem esdeveniments per promoure la tecnologia, intentem que tot Girona, des de la perspectiva jove, des dels més petits fins als que sembla que no poden, fins als tothom, es pugin al carro de la tecnologia, perquè creiem que aquest és el futur, que és cap on hem de caminar i on hi ha les solucions a molts problemes que tenim a dia d'avui. Interpretem el premi com que Girona d'alguna manera ens dona les gràcies per haver fet el que fem, i jo l'únic que vull dir és gràcies Eudald, gràcies Anna, gràcies Gerard, gràcies Emili, gràcies Nuri, gràcies Arnau, gràcies Sílvia, Sara, gràcies a tots, gràcies Marcel, Edu, tothom, perquè la joia de poder pertànyer a una associació com aquesta és poder compartir moments amb vosaltres i veure joves implicats que donen el 120% per una causa que al final no et reporta res més que el benefici personal, l'alegria de saber que estàs ajudant i estàs fent el que t'agrada. Gràcies.